Bona nit, està passant. És un quart gairebé de nou. Estem en directe a TV3. Avui l'Audiència Nacional ha deixat en llibertat provisional el major Trapero. Això sí, amb mesures cautelars. Li ha prohibit sortir de l'estat espanyol, li ha retirat el passaport, l'obliga a presentar-se cada 15 dies al jutjat, ha d'estar localitzable per telèfon en tot moment i haurà de portar la jutgessa a Pilates dos cops per setmana en el cotxe patrulla. Hauria estat millor la presó, potser, eh? I falta que es pronunciïn encara pel cas d'en Jordi Cuixart i el Jordi Sánchez, perquè també el fiscal demana penes de presó per les protestes del 20 de setembre. Per tant, el resultat del partit ara mateix és empat. Independència de Catalunya, 0. Independència del poder judicial, 0. Aquest no... Gràcies. Molt d'hora per aplaudir, eh? Però molt bé, molt bé. Aquest noi que tinc al darrere meu és Sebastian Kurz i és el líder del Partit Popular Austríac. Acaba de guanyar les eleccions a Àustria amb només 31 anys. Quan es va fer de les joventuts del partit aquest tio? A P3. Jo em perdonareu, però el trobo massa jove. Els presidents, no sé, tenen de 50 anys en amunt. Un president de 31 anys, home, per favor, hi ha presidents que en aquella edat encara són verges. No pot ser, home. Heu vist alguna foto de Rajoy de jove? Aquí el veiem. Abans del doble trasplantament de còrnia. I Puigdemont? Puigdemont? Us imagineu Puigdemont de president així, amb el pentinat del vaquilla? Si en aquella època t'haguessin dit que algú demanaria presó per ell, pensaries que seria per robar un Seat Panda. Per tenir govern estable, Sebastian Kurz haurà de formar coalició amb la ultradreta austríaca. Aquí veiem ara mateix. Estan celebrant el seu triomf, cridant en alemany a por ellos, oé, oé, oé. Quina combinació, no? És un jove de dretes governant amb l'ultradreta. És com si Espanya governés Albert Rivera amb algun jove de dretes. Parlant de piròmens, una onada d'incendis està arrasant Galícia poc després que la Xunta acomiadés 436 brigadistes forestals. Davant de la falta de mitjans, la Soraya es planteja enviar els 10.000 policies que hi ha a Catalunya per apagar l'incendi. A cops de porra costa una mica, eh? Però ho intentaran. I una dada final. Enric Millo encara és delegat del govern a Catalunya. Està passant. Bona nit, moltes gràcies. Avui Puigdemont ha contestat a Mariano Rajoy amb una carta que ha sigut com el típic WhatsApp que t'envia la teva mare. Ha estat 5 dies per escriure-li i no ha acabat dient res de res. Puigdemont no aclareix si va declarar la independència i es fixa el termini de 2 mesos per dialogar. Reclama a Rajoy una reunió i que aturi la repressió contra el govern i la ciutadania de Catalunya. En Puigdemont no ha contestat si ha declarat la independència o no. Jo ho entenc. És com quan els amics em diuen d'anar a jugar a futbol sala. No vull dir que no, perquè semblaria un cagat. Però sé que si dic que sí, pot ser l'últim que faci a la meva vida. Aquest no sóc jo, eh? Qui hagi fet la foto morirà. En la carta, Puigdemont dona un termini de 2 mesos pel diàleg, que potser és poc, perquè també ha adjuntat a la carta 2 pàgines amb enllaços d'informació suplementària. Clar, hem de tenir en compte que és un burofax en paper i no pots fer clic a l'enllaç. Per tant, per veure'l, Rajoy haurà de copiar a mà tots els links al navegador. Imagineu Rajoy escrivint l'enllaç lletra a lletra. Quan acabi d'escriure tot això, haurà passat tant de temps que André Gómez s'haurà adaptat al joc del Barça. O sigui que nosaltres ja no ho veurem, ho disfrutaran els nostres fills. A Rajoy no l'ha convençut la resposta de Puigdemont i ha decidit que ha arribat el moment de donar la cara i demostrar qui mana. I per això ha comparegut la Soraya. Yo creo que no era muy difícil decir sí o no. Había declarado la independencia. Eso era la pregunta que se lo hacía. Creo que no era una respuesta complicada. En un tema tan importante como este, solo se le pedía y se le pide claridad. Soraya exigeix a Puigdemont que sea claro.
que sea claro. És una demanda que Xavier García Albiol també feia sovint als badalonins. Que siguin més clars. A ser possible, tirant a blancs. Per cert, García Albiol va estar dissabte al programa Preguntes Freqüents de TV3 parlant del suposat adoctrinament a les escoles i aportant proves molt fiables. Té constància vostè que s'està adoctrinant a nens? Sí, evidentment. Quines escoles? Pues diverses escoles, ara no porto la relació. Digue'm el nom d'alguna escola, si vol. És que ara no la tinc, però li puc fer arribar... O sigui, jo ara aquí tinc una gravació, això és una escola recent d'una escola... Els catalans estan de bé contra Espanya. Però això quina escola és? Ara mateix no sé l'escola, si perquè ho està preparant. No sap de quina escola és. Li he de dir una cosa al Biol. Menys limpiando Badalona i més netejar la pantalla del mòbil. Que estava tan bruta que no calia pixelar la cara dels nens. Ja que no ho sap el Biol, el vídeo que va posar és d'una escola de Cambrils i els nens no estaven parlant de l'actualitat, sinó que representaven el setge de Cambrils del segle XVII. Perquè la història és com és. Tot i que, si fos per el Biol, als llibres de text hi apareixeria el rei Carles II com un home de mirada seductora i llavis incitants. Ara que la veig millor, em recorda algú. No. Imaginacions meves. Tornem a l'actualitat. El govern continua buscant mediadors. L'exprimer ministre francès Manuel Valls, que és fill de catalans exiliats, ha dit avui que el referèndum de l'1 d'octubre no es pot considerar vàlid. Perquè faltaven paperetes? Perquè faltaven urnes? No, segons Valls, faltava un altre detall. Las imágenes, en España, por supuesto, en Cataluña, pero en Europa, estas imágenes, como vieron, pero no hubo muertos. Per favor. Era conmovedor, però no va haver-hi morts. Aquesta és la frase que va dir Tarantino de petit quan va veure Mary Poppins. Tots sabem que a Europa, a la que hi ha un mort, tothom es mobilitza. Si no, mireu la crisi dels refugiats. Amb quina rapidesa es mobilitzen tots els governs. En fi, millor que no hi hagi hagut morts, evidentment, tot i que això no li estalviarà les mesures cautelars al major Trapero. A tot això, la CUP no està d'acord amb la carta de Puigdemont i insisteix en proclamar ja la República. Realment estan demostrant molta paciència i més tenint en compte quines són les seves intencions, segons va dir aquesta periodista d'OK Diario. A la CUP sí la entiendo, cuando dice, mira, nosotros aunque comamos en el suelo, queremos ser independientes. Pero claro, hay que explicarle a esa gente, a los que vas a poner a comer en el suelo, que van a tener que comer en el suelo durante mucho tiempo. Ellos lo que han dicho es que, aunque tengan que comer en el suelo, serán independientes. Recordeu la mítica campanya de la CUP? Proclamem la República, mengem a terra? Recordem que aquesta periodista és d'OK Diario, per tant, coneix el terra perfectament, perquè porta temps allà buscant la seva pròpia credibilitat. Puigdemont té fins dijous per respondre de nou a Mariano Rajoy. Alguns apunten que no ho farà. Si no contesta, s'aplicarà l'article 155. O sigui, a partir de dijous podria tenir jo més temps lliure. Per tant, sabeu què? Diré als meus amics que... que comptin amb mi pel partit de futbol sala. Està fent. Si vols venir de públic, envia'ns un correu a publicep@tv3.cat. Espero que hagueu pres nota per venir de públic i passar-vos-ho tan bé com s'ho passa la gent meravellosa que ens visita avui. Són les 8:23, estan passant moltes més coses al món i ens en porta un recull en Jair Domínguez. Un aplaudiment per ell. Jair, bona nit, tingueu. Què? Com va el dilluns? Fatal, però podria ser molt pitjor si fem cas del que diu l'ABC, per exemple. Mireu quin titular. Enfermos por culpa del procés. Oh! Segons explica el diari, el moment històric que vivim els catalans ens està tornant gilipolles. Estem tan nerviosos que, atenció al destacat, la psicosis independentista deja a les farmàcies sin tiles ni valerianes. D'estimulants no sé si anem millor perquè els antidisturbis del port els veig supernerviosos últimament. Home, no, però com pots dir això? Toni, posa cara d'incredulitat. Ai, no, això no havia de llegir. Perdó. Poca broma, perquè la gent està utilitzant el procés per demanar la baixa. Hi ha noies que asseguren que s'han quedat embarassades per culpa de fer servir pronoms febles. Nens, els que després de recitar La vaca cega els hi ha sortit acné. Gonzalo Bernardos ha portat un justificant del metge assegurant que per culpa del procés ja no sap fer multiplicacions amb decimals.
García Albiol ha dit que abans d'independentitzar-nos vocalitzava correctament. Però no només afecta els humans, això, aquesta bogeria. Els animals estan sotmesos a tant d'estrès que ja no saben actuar amb normalitat. Mireu, si no, el meu pobre gos aquest matí en un vídeo que he gravat. A veure, primer, tu no tens gos. Tu no tens gos, tens criatures. Va ser un dilema difícil. Sí. Ho sé. Sí. Segon, crec que aquest gos és un gos d'americà que està de YouTube. Ah, sí o no? He mentit a la tele! Quina cosa tan greu, em detindrà la policia del rigor! Va, canviem de tema, per favor, per si no hi havia prou drama al món entre incendis, terratrèmols i atemptats horribles, una notícia devastadora commociona l'opinió pública. Toni posa cara de gran preocupació. Ai. Deixa de llegir les acotacions i mira aquest titular. Necessito la pantalla, però, Ah, sí? No puc. És una cosa que no puc dir assegut. Ai, no ha grinyolat. No. Què ha passat? Ah, què et penses? Què he fet el cap de setmana? S'has arreglat la política. S'has arreglat jo, sí senyor. Va, esteu preparats pel titular? Sí. És aquest! Arevalo i Bertín Osborne ja no se hablan. Bueno, tenim un públic a qui li fa pena, això. Val. Assumim això, però això és també, el que tenim. Això també és culpa del procés? Especular és gratis, que és l'altre nom que podia tenir aquest programa. Aquests dos mites de l'humor fa mesos que no es parlen. Bé, Arevalo sí que parla, li envia whatsapps i notes de veu, però en Bertín no contesta. És una mica trist, això, sí. Però sí. Eren molt amics. Feien un espectacle junts. Sí, que es deia que hay de lo mío, penso. No, home, no, algo així, no ho sé. No sé. Bé, eren amics. Tot es va trencar quan Arevalo va penjar una foto de Bertín sense permís. Catalunya es deu estar preguntant com deu ser la foto si s'ha enfadat un tio que va donar permís en el seu dia per penjar fotos com aquesta. Buenas noches, señora, buenas noches, señora. Què, doncs fa molt goig. Atenció, que el barco es diu Paquet. Sí. No sé. Paquet 1, perquè el Paquet 2 està aquí. Bueno, en fi, sempre va... fotos com aquesta altra, que ara m'agrada més, aquesta. Jo no hi veig la... O sigui... Amb això que hi ha aquí... Jair, ens has d'explicar alguna cosa? Amb això que hi ha aquí pots emmaquetar tot casa teva, les parets i tot, també. Bueno, doncs, aquesta és la foto que el gran Arevalo va penjar a Twitter i que ha destruït l'amistat amb Bertín. Mireu, muy contento de hacer una paella al rey emérito, don Juan Carlos y doña Elena, con buenos amigos y con el arroz en su punto. Bueno, molta gent, foto que potser ja vau veure en el seu dia, li pareixia en Bertín, les seves filles, Arevalo, la infanta Elena i Joan Carles I. Imagineu com eren els convidats del sopar, que el més progre de la taula era el rei. Emèrit. Rei emèrit, Bé, el cas és que al Bertín no li va fer gràcia que aquesta foto es pengés i li ha retirat la paraula a l'Arevalo. Oh! Bé, en algunes cultures que Bertín Osborne retira la paraula es considera bona sort, no? Però Arevalo està dolgut, escolta, i des d'aquí ho respectem. Pobre, bueno. Igual el Bertín està... No li va agradar la foto perquè no volia que s'especulés sobre ell i la infanta Elena. Sobre Bertín i la infanta o sobre Arevalo i la infanta? Jo què sé, especular és gratis, ho hem dit abans. És veritat, qualsevol de les dues coses que hem dit ara ens poden dur a la presó. Però bueno, encara que pugui semblar increïble, aquesta no és la notícia més absurda del dia. Aquest honor se l'han guanyat els periodistes d'Alerta Digital. He d'aclarir que si aneu ara al web d'Alerta Digital, que ho esteu fent tots a casa vostra com bojos, ja no trobareu l'enllaç. I ara Catalunya es pregunta... Com ha de ser de bèstia una notícia perquè algú d'Alerta Digital hagi dit «No, hombre, quítala, que esto es pasarse!» Doncs aquí la teniu. Brujeria i maçoneria en la Generalitat. Oh, sembla el títol d'una TV Movie de diumenge al migdia de la tele, Sí, senyor, d'aquell... Sí, podria ser. La notícia ens explica que la dona de Puigdemont nació y creció en el seno de una familia rumana ortodoxa en tiempos del dictador comunista Ceausescu. Este dictador finalmente murió fusilado por su propia guardia, com volem dir, no sé què collons volem dir. Però fixem-nos en aquest altre paràgraf. Al parecer, està bé quan els periodistes diuen al parecer. Sí, vol dir que no ho saben. No. Però, si cola, formen una pareja compenetrada, això està bé, i unida per una cultura visionària. Puigdemont, cuando era estudiante, le gustaba vestirse de nigromante y leer libros de magia negra.
En Puigdemont vestit de nigromante i llegint llibres de màgia, saps qui és, no? Sí. Harry Potter. Sí. Tots el tenim al cap. Sí, és això, o el cantant de Black Sabbath. Bé, un altre paràgraf important. Sumamente importante es saber que l'actual president de Catalunya és masón i sionista com casi todos los políticos catalanes nacionalistas, y especialmente lo son los de Esquerra Republicana Catalana. No. Oh, Esquerra, el partit de Junqueras. I espera't, i espera't. El día de la toma de posesión de Carles Puigdemont como presidente de la Generalitat, su mujer le regaló una réplica de El gallo de Orezu. Oh, ja m'explicaràs què és el gall d'Orezu. T'ho explicaré perquè potser l'audiència no està preparada per una imatge tan forta, però ho he de mostrar. El gallo de Orezu és això. Jo no li veig el què. Sembla un plat de l'aplec de la sardana de Figueres. Sí, senyor. Sí, senyor. És un puto plat de ceràmica de l'aplec sardanista, amb tot el meu respecte, o un ocell amb artrosi i barretina, podria ser. Però és un gall satànic que la Marcela li va regalar en Puigdemont, un símbol de paganisme i mal rotllito, oh, t'he de dir. Bueno, el que porta Alerta Digital a la conclusió final, que és aquesta. Por lo tanto, se sabe que l'actual president de Catalunya practica la brujeria. Punto, i ja està, ja ho tenim. Si aneu a casa de la vostra àvia i té un gall de Portugal sobre la tele, que sapigueu que és una bruixa, o pitjor, és d'Esquerra Republicana Catalana. Gràcies, Jair, un aplaudiment per ell i per l'Òscar Andreu. Òscar, avui ens vols parlar del possible nou govern que regiria Catalunya en cas que hi hagi intervenció de l'autonomia a través de l'article 155. No et dic ni que sí ni que no. Em reafirmo en el que t'he dit aquest matí. La meva intenció és parlar ara d'aquest tema, però obro un període de diàleg de 2 mesos per si trobem un tema millor. 2 mesos. Ah. Podeu apagar la tele i a discutir. Puigdemontejant, eh? Puigdemontejant. Sí. No, no pots, no pots. La secció és just després de la publicitat. I per tant... Val, doncs llavors sí, en parlaré. Veus que ràpid? Sí. Pam, em proclamo república. En fi, proclamo la meva secció. Era una broma metafòrica que he fet sobre l'actualitat del dia i una mica esbojarrada. Per què no dir-ho? Doncs us puc avançar 2 coses sobre el govern aquest que preparen des de Madrid. Una cosa, per al Departament d'Ensenyament sonen Albiol i Bertín Osborne. Ha caigut a Arevalo perquè es veu que no es parlen. I 2, m'ho acabo d'inventar tot. Molt bé. O sigui, sembla bé? No tens cap pista real sobre qui pot formar aquest possible govern? Tinc alguna pista real, però ara no t'ho puc dir, Toni. T'ho diré després de la publicitat. Ponent la catalana! Avui, amb la possible aplicació de l'article 155, del qual estem rient tots com si fos una cosa molt divertida, precisament us demanem que ens envieu dubtes que tingueu sobre la intervenció de l'Estat a Catalunya. Amb el hashtag Coixinet està passant TV3, Jair. Sí, sí, preguntes com Enric Millo serà el president provisional de la Generalitat. Bueno, si passa això, crec que Pau Clari s'aixecarà de la tomba en plan Walking Dead i tindrem feina per tornar-lo a puesto. Ho sabrem d'aquí a 4 anuncis de no res. Tornem de seguida. Gràcies. Si vols venir de públic, envia'ns un correu a publicep@tv3.cat. Gràcies, seguim a Està passant. Són 9:45. És el moment de conèixer què estan preparant els companys d'informatius de TV3. Toni Cruanyes, bona nit. Bona nit. Estem pendents a aquesta hora de què li pot passar a Jordi Sánchez i a Jordi Cuixart de l'ANC i d'Òmnium Cultural. En aquests moments encara són a l'Audiència Nacional. De moment ja sabem que el major dels Mossos ha quedat en llibertat, però que se li retira el passaport i que ha d'estar localitzable. La magistrada no ha fet cas de la petició de la Fiscalia, que demanava presó sense fiança per delicte de sedició. A la seva declaració, la de Josep Lluís Trapero, que ha durat gairebé 2 hores, ha tornat a defensar l'actuació dels Mossos. Els últims atestats de la Guàrdia Civil, però, el culpen d'inacció i de passivitat per part de la policia catalana tant l'1 d'octubre com durant les manifestacions del 20 i el 21 de setembre davant del Departament d'Economia. La intendent responsable de seguretat dels Mossos d'aquells dies, Teresa Laplana, també ha quedat en llibertat, però, igual que Trapero, amb mesures cautelars. Estic veient una notícia a Twitter, el 324, que diu que policies i guàrdies civils desplaçats a Catalunya tindran estades gratis a Múrcia pagades pels hotelers de Múrcia.
Que jo com a càstig ho trobo excessiu. No, de veritat, ho diu el... Però hauran de baixar en Piolín i pujar a peu, fer la matagalls o... Ei, ho diu el 324, no m'invento res. Ah, si ho diu el 324, 324, 27... Si els hotelers de Múrcia premien els policies i guàrdies civils que estan a Catalunya per la seva activitat en els dies del referèndum i posteriors. Perdona, Toni. Una dada que queda dita. Queda dita. Per altra banda, el que explicarem al Telenotícies Vespre també és que el govern català es reuneix demà i sobre la taula hi ha la possible resposta al segon requeriment del govern espanyol i a la carta de Mariano Rajoy. Inicialment, el govern català era partidari de no respondre, però aquesta tarda fons del govern han deixat la porta oberta a fer-ho. Sobretot a respondre a Mariano Rajoy perquè creuen que una carta per part de la Moncloa no pot no respondre's. Hem de recordar que la carta de Carles Puigdemont no havia aclarit amb un sí o amb un no si va declarar la independència. El que s'hi ha fet és fixar un termini de 2 mesos amb la porta oberta al diàleg. Tot això ho explicarem al Telenotícies Vespre. Doncs molt bé, Toni, moltes gràcies. Ens veiem a partir de les 9 en punt. D'acord? Gràcies, fins ara. Trobes a faltar una pregunta? Me l'esperava, però no sé. Ho sabia, ho sabia. No, anava a preguntar per la temporada de bolets. Però he pensat que era massa cruel, fins i tot. No sóc gaire de bolets, la veritat, eh? Però si vols me la preparo per demà. Val, sembla bé. Tu ets boletaire? Força, força. Gràcies, Toni Cruanyes. Ens veiem a les 9. Que vagi bé, bona nit, fins ara. A les 9 en punt, la notícia és vespre. No et sento. En les últimes hores, alguns diaris de Madrid, concretament el moderat El Mundo i l'ultramoderat ABC, han avançat que Mariano Rajoy tindria previst acabar d'activar l'article 155, petar-se el govern sediciós català i col·locar-ne un de nou que li faci més il·lusió. Els detalls els té l'Òscar Andreu. Bona nit, Toni. Bona nit. Bona nit. 3 vegades bona nit, eh? Començo amb una dada, una pregunta i un càlcul. Mare Déu. La dada. En les últimes eleccions al Parlament van votar més de 4 milions de persones. La pregunta, si Rajoy es peta el govern que surt d'aquelles eleccions, és possible que s'estigui fent caca metafòricament sobre aquests més de 4 milions de catalans i catalanes? Pam, caca. Ja no dic que la pregunta no sigui pertinent, però té molt poca classe. Tenint en compte l'elegant que ets i tot això. D'acord. Doncs el càlcul que ve ara no crec que t'agradi gaire. He fet números i per dur a terme aquesta tasca de defecació massiva seria necessari un cul equivalent a 113 camps de futbol. He encarregat un grafisme per il·lustrar-ho. No. No posarem cap imatge d'un cul gegant. No? Doncs ara qui es cagarà en tu és el grafista, que porta tot el cap de setmana currant-s'ho. Bé, si no ho podem penjar, ho pujarem a Pornotuber. Més dades. En els comicis del 27S, Junts pel Sí van aconseguir 62 diputats i el PP 8. 62 a 8 fa pinta de resultat de partit de bàsquet entre els Groves Trotters i una selecció sub-21 de Hobbits. És pallissa assegurada. Resulta, però he dit Globes Trotters, sembla el Núñez. Els Globes Trotters, no? Bueno, resulta, però, que el partit... Centreu-vos. Centra't tu? Sí, clar, però, com si fos fàcil, per això dic centreu-vos. En fi, resulta, però, que el Partit Popular és com posar-se mitges roses i les sabates de ta mare per matar un toro. A Catalunya no té molt d'èxit, però a Espanya ho peta força. Quines mogudes, els països i la democràcia, oi, Toni? Sí. I escolta, posem per cas que Rajoy elimina el govern català. Sí. No? A qui posaria? Doncs, segons els diaris de Madrid, hi ha diverses opcions, però no t'ho explicaré aquí, sinó que ho faré. La pantalla. Un moment. Para. Parem-ho tot. D'aquí no se'n va ningú fins que aparegui qui ha dit la pissarra. La pissarra. Sí, són 20 anys com a humorista i, de sobte, la pissarra. Vull dir, a veure, que és un noi molt sensible. Sí. Es diu la pantalla. La pantalla, d'acord? La diferència entre una pantalla i una pissarra és que una pissarra es pot guixar. En canvi, una pantalla no es pot guixar. Clar que sí. Aviam, la pantalla. Aviam, si Rajoy es peta el govern català, a qui pot posar?
El Partit Popular té la friolera de quants alcaldes a Catalunya? Un. Un. El de Pontons. Correcte, sí senyor. Un alcalde, que és un alcalde més que el que té Ciutadans. L'únic alcalde del PP a Catalunya es diu Lluís Fernando Caldentey i passarà la història per aquest titular. L'alcalde de Pontons no casarà homosexuals perquè són persones tarades. És un titular directe. Desafortunat i terriblement homòfob, per què no dir-ho? Sí, senyor. No crec que li ofereixin llegir el pregó del Dia de l'Orgull Gay. En qualsevol cas, en una entrevista a RAC1 va matisar i va dir... Tal vez los gays no son tarados, pero sí deficientes. Bueno... la intenció d'arreglar-ho potser hi era, però el resultat va ser pitjor. És l'equivalent en política a la restauració de l'exe homo. Sí. De dir, aquest no m'ha acabat de sortir, sí. calla, que el faré millor. I dius, bueno, millor. A mi m'agrada més, em trobo més proper. T'has dit que el de l'esquerra seria el tarat i el de la dreta el deficient. No té res a veure. Sense... O sigui... No té res a veure amb el fet de qui és la figura que estem comentant. Exacte. Estem parlant de la qualitat pictòrica del... Sant és perfecte. Molt bé. Sí. Però, de tota manera, sí. el PP sí. Té una ministra, sí. la de Salut, sí. la Dolors Montserrat, sí. té exministres com en Piqué, sí. té la Sánchez Camacho, sí. té l'Enric Millo, no sé... Té moltíssima gent. Sí. La Camacho de presidenta catalana seria una opció definitivament esbojarrada. Sí. Ara bé, el Mundo diu que Rajoy estaria barallant tres opcions. La primera, omplir el govern català de gestors i tècnics de l'Estat dirigits per Soraya Sáenz de Santa Maria. Sí. Només de pensar-ho ja venen com ganes, no? Sí. Aquí la tenim, Soraya, al capdavant del govern i tot el govern mirant i disfrutant. Lo de la Soraya, això és un fotomuntatge, des de casa, no ho feu, eh? És un fotomuntatge. Però la cara que posen els consellers, si tinguessin a Soraya de presidenta, és força aproximada i no l'hem retocat, la cara. Fins i tot el Sant Jordi del darrere està com... De dir, a mi... De bajona. De bajona. Jo he matat el drac i això ja no m'ho pelo sol. Bueno... Però un moment, els consellers del govern, que són sediciosos, sí. també els assessorien, suposo. Els assessorien. Per això tinc preparada aquesta altra foto, que és més metafòrica. Soraya de presidenta i de consellers, els piolins. Ja els tenim aquí, eh? Bé, maco. Sí. Aplaudiments. Sembla una panda d'atracadors. Sí, atracadors amb la careta del piolín i la Soraya amb careta de Soraya, que es treu la careta i és Soraya. L'altra opció que barallen a Moncloa és petar-se el govern català en bloc i col·locar-hi expolítics moderats i assenyats com Duran i Lleida, Josep Piqué o Josep Borrell. Aquests nombres han sortit, de veritat, eh? Sí, han sortit de veritat. Tots aquests tres, per exemple, tenen un denominador comú. Saps quin és? Sí, senyor, que si saluden a un diputat de la CUP, després es netegen les mans amb aiguarràs. Sí, també. I els diputats de la CUP també, eh? Sí, exacte. També que són gent sense un atac a l'expedient. Josep Borrell, per exemple, recordeu tot el tema Bengoa? El juez retira la investigació a Borrell, per tant, net. Un altre candidat que parlàvem, que ha sortit, en Josep Piqué, cap tac a l'expedient. Allò d'Ercros, com va quedar? Allò d'Ercros, mira, pam, allò d'Ercros va quedar... Josep Piqué és culpado en el caso d'Ercros, net, pam, possible president de Catalunya. Un detall, en Piqué va presidir Vueling, que va passar de 30 euros per acció a 9 euros per acció, un 70% menys. Això sí que és una aerolínia low cost, eh? De fet, ho va fer també que l'acaben de ficar al Consell d'Administració d'Aena. No es pot dir que Espanya no li perdoni tot a Piqué, aquest, no el del Barça. Ja m'enteneu. I en Duran, eh? Duran, sí. En Duran, diguem que el seu partit, amb i sense Convergència al costat, li va tocar la corrupció molt a prop. Sí, el cas Treball, el cas Pallarols, etcètera. A més, recordo que va dir que si la corrupció el tacava, dimitiria. Bueno, sí, però al final no el va atacar la corrupció perquè es veu que es va banyar en una piscina de Cebralín. Per cert, hem passat per una dada, un titular, que de cara a Madrid dona molts punts a Duran i Lleida. Un titular de La Razón de l'any 2012 que m'ha deixat glaçat i que diu... Duran i Lleida remarca que no és independentista. Oh! No? Que és com dir... Daddy Yankee remarca que no ha estudiat solfeo en su vida. Segons els diaris de Madrid, hi hauria una tercera opció que passaria per designar un ministre per a Catalunya. Jo proposo algú amb capacitat de feina, que sigui transversal i que caigui bé a tothom. I a qui proposes?
Home, posats a petar-nos el govern escollit democràticament pel poble de Catalunya, jo proposo posar algú de consens. El mic del Super 3. Ja el teniu. Mic president. Home, si es tracta de posar un govern titella, sí, tindria el seu sentit. Tindria el seu sentit i sensibilitat. Gràcies. Moltes gràcies, Òscar. Gràcies. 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 Seu, entri, Jair. Jair Domínguez, avui hem demanat que ens enviïn dubtes sobre la intervenció de l'Estat a Catalunya. Començarem llegint una pregunta que hem triat de les que ens ha fet el nostre públic d'avui. Sí, novetat, reinventem el programa i demanem al públic que escriguin preguntes. Mira, és aquesta, la teniu en pantalla, i per si no us cregueu que sigui així, la porto escrita en paper, eh? Ja. O sigui, els fem treballar, els que venen. Sí, que ho podria haver escrit jo en boli abans d'entrar. No demostra res, això, però sí, algú del públic ho ha escrit. Pregunten, si apliquen el 155, haurem de cridar que viva Espanya al minut 1.55 dels partits del Barça? Buf. És que acaba de començar el partit. Acaba de començar el partit. El minut 55. O sigui, vull dir que hi ha gent que no ha acabat d'agafar l'arrencada i ja estàs cridant a Arriba Espanya. Que viva Espanya, perdó. Jo, Arriba Espanya seria... No cal passar-se, no. Bueno, no cal passar-se, en fi. No. Va. I a la xarxa, quines preguntes més hem rebut? Doncs mira, una pregunta de la Carmen Esteve, que diu: l'anunci del 012 el seguirà fent l'Helena García Melero o tindrem a Susana Griso? Pel 012, aviam, no ho sé, Susana Griso deu ser un altre telèfon. Jo associo molt el 012 amb l'Helena García Melero. Exacte. Sí, jo quan truco el 012, ja espero que em contesti ella. Sí, clar. Sí. Saps? I si no contestes, tu no parles, no? Esperes i esperes fins que surti aquella veu femenina i vellutada. Estàs fatal, eh? Està fatal. No? Està fatal, sí. No ho sé, proveu-me una altra per parlar amb la Susana Griso, el 666, per exemple. Tenim una pregunta del Sergi Sahu, o Sajo, diu: si l'Estat anul·la la declaració en què se suspenia la independència, vol dir que activa la independència? Ja només analitzant aquesta frase ja he tingut molts problemes. Per tant, em perdonaràs, vaig desmarcar. Pots repetir la frase, per favor? Sí, mira. Si l'Estat anul·la la declaració en què se suspenia la independència, vol dir que activa la independència? És allò que fèiem a col·le de menys i menys és més per no sé què, no me'n recordo com anava. És alta política, això. Sí. Jo ja no... Sí. Alta política i baixes matemàtiques. Jo el que faria, perquè no hi hagi dubte, és l'actives i ja està, ja no t'has d'amagar, perquè el que estem fent és una mena de partit de futbol, però amb un edifici al mig, perquè la teulada... Sempre hi ha una pilota a la teulada d'algú altre, no? Sí, és molt raro. Jo crec que estem jugant un partit de futbol, però en dos camps de futbol diferents, que estan en barris diferents. Correcte. I dius, avui tocava jugar a Bellvitge, i no t'has presentat i has anat a Sant Hilari. Saps? Sí. El partit es juga igualment, però no té molt d'interès. I es marquen gols a través del buró fax, que és el més, més difícil. És veritat. No descartem que hi hagi gent que va jugar aquest partit ja borratxa. Se'n recordàveu quan el partit era molt tard, a la nit? O això només passava a Figueres? A mi no passava. Bueno, no ho sé. En tot cas, tenim una pregunta que per mi és la més interessant que hem rebut avui. És la pregunta del Pau Cosí. Diu: haurem de fer calçotades amb calamars? A la romana, representa i en homenatge al bocata de calamares. Heu menjat bocata de calamars? Respecte pels calamars a la romana i també pel bocata de calamars, que jo no hi vull renunciar. No vull que em facin triar entre el bocata de calamars i el pa amb tomàquet i pernil. No vull triar entre Miró i Velázquez. No vull triar entre Maria del Mar Bonet i la Comestí. I la Comestí. No és espanyola, Maria del Mar Bonet. Ah, bueno, però per el que sigui. Saps? Vull dir, bocata de calamars, però... Jo vull obrir una altra... Puc obrir una altra porta? Sí. És millor el calamar a l'andalusa que el calamar a la romana. De fet, l'he obert i l'he tancat jo mateix, perquè ja he dit que era millor. O vols que ho debatem? No, el que pot passar és que si tu tractes un calamar com un calçot, és a dir, si l'emboliques en paper de diari, per exemple, quan el desemboliques, allò queda escrit a sobre del calamar, de manera que no només el pots menjar, sinó que el llegeixes, t'instrueixes. No? Hi ha una certa instrucció a menjar calamars amb la seva pròpia tinta. No? Però fixa't com ho ha fet venir bé, I no sabia que acabaria així quan ha començat la frase. Però en general la vida, no sé com acabarà. Emboliques calamars amb paper de diari. Sí. Imatge de postguerra. Imprès en tinta de calamars. Ah!
M'entens? Home, primer de tot... Però si el Ferran Adrià ara li està explotant el cap, perquè se li voldria haver acudit amb ell i se li ha acudit a l'Òscar. Clar, clar. I d'aquella manera. Vas al quiosc i veus El País, un euro tal, el diari Art, tal i qual, i trobes un diari que val 74 euros. I per què vale esto? Perquè està en tinta de calamar i han hagut d'assassinar calamars per poder imprimir aquell diari. Imagina't. Jo crec que millor no podem anar. Per tant, deixarem aquí. M'informen que Maria Dolors Pradera és de Madrid. Per tant, error meu. Demà no hi ha programa, hi ha Champions. Ens veiem dimecres a 8:15. Gràcies, guapos. Adéu-siau.